Principi és començament, origen, causa primera, o també una veritat fonamental, axioma o postulat. Diego Kersting, benvingut a Torn de Paraula. Hola. Diego, és el principi de la fi de la natura, tal com la coneixem? Bé, jo vull pensar que no. Jo vull pensar que serem capaços d'aturar, no, tot el que tenim en marxa i que està impactant de forma tan important a la natura, no, i al medi marí, que és on jo treballo, i tinc confiança de que en algun moment, i no, el més abans possible millor, podem aturar tot aquest, no, desastre. Diego Kersting és doctor en Ciències Marines, també és membre del Departament de Biologia Evolutiva, Ecologia i Ciències Ambientals de la Universitat de Barcelona i membre de l'Institut d'Investigació de la Biodiversitat de la Universitat de Barcelona també. Diversos articles i investigacions sobre el Mediterrani el situen com un dels principals coneixedors del medi marí del nostre entorn i a més ha estat coordinador científic de les Illes Columbretes. Diego, parlant precisament del Mediterrani, estem en un lloc privilegiat. Estem en un lloc privilegiat, sí. El mar Mediterrani és un lloc, és un lloc amb una biodiversitat impressionant. Si tenim en compte que mirant la totalitat dels mars, no, i dels oceans a nivell global, el mar Mediterrani és aproximadament un 1%, no? És un 1% de l'àrea, però tenim en número d'espècies, el percentatge d'espècies que tenim al mar Mediterrani en relació con els oceans, arriben a ser al voltant de quasi un 10% a nivell d'animals i quasi un 20% a nivell de vegetals, no? D'algues i altres vegetals. Això vol dir que estem en un lloc que, encara que és menut, no, té un número d'espècies marines molt, molt important, on se concentren aquesta biodiversitat, aquest número d'espècies. Les Illes Columbretes tenen una gran importància en la teua vida. Quins projectes, conta'm, has fet, has investigat sobre aquest lloc? Sí, és veritat que tenen una gran importància perquè enguany fa 20 anys d'alguns dels seguiments que portem a les Illes Columbretes i que vaig posar jo en marxa al principi de la dècada del 2000. I bé, en resum, les línies principals d'investigació que portem a les illes són, per una part, el que anomenem espècies vulnerables, és a dir, espècies marines que per alguna raó estan en perill, algunes vegades inclús en perill d'extinció. I també portem unes línies d'investigació molt importants en les que mirem els efectes del canvi climàtic sobre els organismes marins. És a dir, mesurem la temperatura, tenim una de les sèries de dades de temperatura de l'aigua més llargues del Mediterrani, que això és molt important per poder avaluar els impactes del canvi climàtic, i mirem quin impacte té l'augment de la temperatura en organismes com, per exemple, els coralls. A més, també tenim línies d'investigació ja des de fa molts anys en les que mirem la presència d'espècies invasores, és a dir, espècies que ens han arribat d'altres llocs i que poden arribar a ser perilloses per als organismes autòctons. I bé, això seria bàsicament. Tenim altres línies en marxa en relació amb altres aspectes de la reserva marina, de les Columbretes, però aquestes serien les que jo diria que tenen més llarg recorregut. Has parlat d'enemics. Conta'm quin és l'enemic més perillós de l'entorn de les Illes Columbretes. Bé, les amenaces a les Illes Columbretes, al medi marí de les Illes Columbretes, són les amenaces que podíem dir globals, és a dir, principalment el canvi climàtic i l'impacte que té sobre els organismes marins. Hem de tindre en compte que les Illes Columbretes són una reserva marina. Això vol dir que estan protegides d'altres tipus d'impactes que sí que són molt importants a la costa,
Estic parlant de la construcció, per exemple, no? Tot el desenvolupament de construcció que n'hi ha a la costa, de la contaminació, etc. Tots aquests impactes a les Illes Columbretes no els tenim perquè són una reserva marina que està protegida, però arriben impactes associats, per exemple, al canvi climàtic, com és l'augment de la temperatura, que encara que és una reserva marina pot influir negativament en les espècies que tenim allí. Encara que també s'ha de dir que una zona ben protegida, és a dir, una reserva marina, és més resilient, això vol dir que aguanta d'alguna forma millor aquests impactes derivats, per exemple, de l'augment de la temperatura. Abans de centrar-nos en la biologia en si, parla un poc de la teva experiència, Diego, és a dir, el teu vincle en la mar. Ara mateix no veiem la mar, sí, bueno, tampoc el Penyagolosa, però sí que està al nostre fons, hem de dir-lo, fa núvol avui. El teu vincle amb la natura, el teu vincle amb la mar, conta'm. Bé, el meu vincle amb la mar ve des de que era molt menut. I la veritat és que sempre he tingut passió sobretot per ficar el cap baix de l'aigua i veure què trobàvem. I bé, pràcticament després d'acabar la carrera el meu somni era treballar a les Illes Columbretes i investigar allà. Per sort he tingut l'oportunitat de poder fer-ho i de continuar d'una manera o d'una altra, estar sempre vinculat amb el medi marí de les Illes Columbretes i poder, per una part, investigar, però també important investigar per a contribuir a la conservació de l'espai marí de les Illes Columbretes. Quan visites les Illes Columbretes? Bé, ara podríem dir que faig el que anomenem campanyes científiques, que són els dies que passem allà investigant, i ve a ser unes 2 o 3 campanyes científiques a l'any, i cada campanya d'una durada d'aproximadament uns 10 dies. I què és el més bonic d'estar baix l'aigua? D'estar baix l'aigua, què és el més bonic? Sí. Bé, a mi el que més m'agrada és observar, i observar el que són els organismes, observar-los també al llarg del temps per poder obtindre informació de com evoluciona. Moltes vegades, per desgràcia, de com n'hi ha, o com observem que n'hi ha certs declives, però també, per una altra banda, també moltes vegades tenim l'oportunitat de veure com també hi ha molts organismes que se recuperen dels impactes, i això també és molt... La biologia és la ciència que estudia la vida i parlem d'educació. Creus, Diego, que la biologia hauria de tenir més pes dins l'educació dels nostres xiquets, xiquetes, adolescents? Sí, jo crec que bé, la biologia i les ciències en general fa falta que estiguen més presents en l'educació dels nostres xiquets i xiquetes, però també en general en la societat actual. És a dir, els científics aporten evidències, aporten molta informació que és molt important en molts espais de la vida actual i han d'estar més presents de lo que estan actualment. I tot això comença al col·le, comença amb l'educació dels nostres fills i filles, xiquets, xiquetes. I com és ser científic en Espanya? Es valora el vostre treball? Quina diferència trobes tu també en altres països? Bé, ser científic en Espanya jo crec que és prou conegut que és difícil. És difícil tindre la continuïtat necessària per a poder desenvolupar la nostra feina. És molt difícil trobar l'estabilitat necessària, també. I bé, en comparació amb altres països, jo per exemple he treballat també a Alemanya, la diferència és abismal. És a dir, tant per lo que és la part d'estabilitat dels contractes que tenen allà, com el que és el pes que tenen els científics dins de la societat i el reconeixement també que reben. La nostra regió, Diego, és una de les més afectades pel canvi climàtic? Sí. Estem al Mediterrani, que és clarament un dels mars més afectats pel canvi climàtic,
i dins del Mediterrani estem en una zona en la que els impactes derivats del canvi climàtic són molt evidents, i a més estan molt ben o prou ben estudiats i n'hi ha moltes evidències. Estem concretament en la zona, podríem dir, del Mediterrani nord-occidental, que és una zona clarament afectada pels impactes derivats del canvi climàtic des de fa anys ja. De vegades, quan veiem notícies sobre el canvi climàtic, es parla com una cosa futura, no? El calentament global, la pujada del nivell de la mar, però és una qüestió present. Sí. Conta'm un poc els efectes que ja estem patint. Sí, és present i a més des de fa uns anys ja. És a dir, tenim, per donar-vos un exemple, un dels impactes més evidents que tenim al medi marí mediterrani, derivats de l'augment de la temperatura, és la mortalitat de molts organismes. Què passa? Quan augmenta la temperatura, n'hi ha organismes que poden nadar, per exemple els peixos, i quan la temperatura augmenta molt, els peixos són capaços de moure, no? i d'anar-se'n a aigües més fredes. Això el que té és un impacte en la distribució de les espècies, però no ha d'estar directament relacionat amb una mortalitat, no? d'aquests organismes. Però n'hi ha organismes que viuen anclats al fons marí que no se poden manejar. Estic parlant de coralls, estic parlant d'esponges, també de les algues, i aquests organismes, quan puja molt la temperatura, moren directament, no poden amagar-se. I això és el que està passant de forma molt clara al mar Mediterrani, a la zona en la que estem, des de fa ja quasi 20 anys. Una de les primeres mortalitats molt clares que vam detectar al Mediterrani nord-occidental va ser el 2003, a l'estiu del 2003, que va ser un estiu molt, molt, molt calent, i aquestes mortalitats han sigut recurrents després del 2003. Quan tenim un estiu en el que la temperatura augmenta molt, tenim aquesta mortalitat. I jo crec que és una cosa que és poc coneguda, no? És a dir, tots sempre sentim parlar de les mortalitats o del blanquejament de la Gran Barrera a Austràlia, i és que davant de casa nostra està passant algo molt paregut, en alguns casos inclús pitjor. Hi ha solució per a aquestes qüestions? Bé, hi ha una solució per aturar el canvi climàtic que és una solució que a més és global i és aturar o baixar de forma molt dràstica les emissions de gasos d'efecte hivernacle. I, com te pots imaginar, és una solució que passa per polítiques globals i de difícil aplicació, però realment és l'única solució que tenim actualment. I damunt és una cosa que corre pressa, perquè, per exemple, l'augment de la temperatura al medi marí és un tema que té certa inèrcia, és a dir, encara que parem avui d'emitir gasos, els gasos que ja estan a l'atmosfera provoquen un augment de la temperatura, provocarà un augment de la temperatura inclús en els pròxims anys. És a dir, tenim pressa, és una cosa que s'ha de fer el més ràpid possible i és molt important, és a dir, aturar l'emissió de gasos d'efecte hivernacle. Això és la principal ferramenta que tenim per parar el canvi climàtic. M'agradaria comentar-te un parell de qüestions. La primera és en relació a les accions quotidianes, a les campanyes de publicitat, inclús a les xerrades. Es parla de les accions que fem cadascú a les nostres cases per a combatre aquest canvi climàtic. Quina és la importància de les xicotes accions humanes? Això és la primera qüestió. La segona és què pensa un científic quan un polític nega el canvi climàtic i es coneix que aquest polític té milers de votants darrere d'ell. Bé, a la primera part, encara que t'he comentat el tema de què és el que s'ha de fer, que jo crec que és política global, però és veritat que les accions que podem fer a casa són molt importants, perquè d'alguna manera també afecten. És a dir, el nostre consum, el que nosaltres fem a casa, afecta també a el que són, en aquest cas, les emissions dels gasos d'efecte hivernacle. Què vull dir en això? És important reduir el consum elèctric que fem, per exemple. És important reduir dins de lo possible el que gastem el cotxe, fer més ús de la bicicleta, de vegada en quan caminar.
no? I després, per supost, no? Comentaves el tema del reciclatge. El reciclatge també, no? També és important. És a dir, totes aquestes accions que podem fer a casa són importants, i també en part depèn de que les fem, que els canvis després a nivell més ampli, a nivell global, se puguen fer. I realment, si reduïm el gast energètic en general, estem contribuint de forma notable a reduir també les emissions de gasos d'efecte hivernacle. Segona qüestió. Sí. I bé, a la segona qüestió, algú que negue actualment les evidències científiques que tenim, que són innumerables, i a més, i també el consens científic que n'hi ha entorn al canvi climàtic, qualsevol que negue tot això, doncs bé, està basant-se en la ignorància. És a dir, clarament no està ben informat o no vol estar ben informat, perquè la informació està ahí i és molt clara, i a més és informació científica que està clarament contrastada, i bé, no atendre a les evidències, doncs, no ho sé, jo diria que és ignorància. Doncs, Diego, és l'hora d'extraure el paperet que determinarà l'entrevista de la setmana següent. Quan vulguis pots obrir el nostre pot i extraure aquesta paraula. Perfecte. Endavant. L'he d'obrir jo? Posa silenci. La paraula silenci. Doncs fixa't, ara abans pensava que es relaciona de vegades la natura, la mar, amb el silenci. Algú diu, quan vull desconnectar, vaig a la natura, em vaig a la mar, no? Perquè hi ha molt de silenci. Però jo vull preguntar-te quin és el soroll que més t'agrada quan estàs sota l'aigua i quan estàs a la natura. Bé, s'ha de dir que sota l'aigua no se sent molta cosa. És a dir, tu estàs sentint la teua respiració i de vegades sí que n'hi ha alguns sorolls que acabes identificant, no?, baix de l'aigua, però realment és un ambient prou, no?, en el que reina el silenci, i jo crec que això també és bonico, és a dir, m'agrada, no?, que sigui així. I el que és a la natura en general, o per exemple ara, no?, on estem ara mateixa, n'hi ha un soroll que m'agrada, i a mi m'agraden les abelles, i és quan, com ara a primavera, n'hi ha floració, tenim flors, i estàs passejant i sents les abelles treballant. I és un soroll, no?, el zumbit que se sent és un soroll que m'agrada, no?, sentir-les treballant i pol·linitzant. Doncs moltes gràcies, Diego Kersting, per participar en Torn de Paraula. No t'he preguntat si estàs enmig d'una investigació d'aquestes que ens has comentat. Sí, a veure, tenim dos o tres línies importants en les que estem ara. Una d'elles és el treball que fem amb els coralls de Columbretes, perquè hem descobert que tenen un mecanisme que els permet recuperar-se parcialment de les mortalitats que pateixen per culpa del canvi climàtic. I estem avaluant fins a quin punt aquest mecanisme pot ajudar realment a combatre les mortalitats. És a dir, si fent els números, no, la recuperació que estem observant és prou com a poder restar, no? Com a ajudar a afrontar el canvi climàtic, i estem veient, o tot apunta a que no. És a dir, que realment fa falta frenar el que està, no, l'augment de la temperatura, per a que els coralls realment puguen acabar de recuperar-se. I després n'hi ha una altra línia molt important que està relacionada amb la nacra. La nacra és per dir-ho d'alguna forma, un musclo molt gran, gegant, que viu anclat al fons marí i que ha patit una mortalitat molt important al Mediterrani, és a dir, està ara mateixa en perill d'extinció, perquè pràcticament el 100% de la majoria de les poblacions de nacra ja no les tenim, han mort per culpa d'una malaltia. I estem fent, a les Illes Columbretes, fem un estudi
en el que veiem si encara ens arriben larves de nacra de les zones en les que encara les trobem. Per exemple, al Delta de l'Ebre encara queda una població que està protegida perquè n'hi ha una salinitat més baixa per la influència del riu, i estem veient que d'aquestes zones en les que encara queden algunes nacres n'hi ha larves que són capaces de desplaçar-se i mitjançant les corrents marines fins a les illes Columbretes. I bé, això ens dona realment també certa esperança de que l'espècie en algun moment es pugui recuperar amb aquestes zones que estan exportant larves a altres llocs. I bé, en aquest tema les illes Columbretes també estan sent com un laboratori natural que ens està aportant molta informació. Hem vist, Diego, que eres un dels exemples dels molts de científics i científiques del nostre país que estan investigant al fi i al cap per trobar evidències com aquestes, no? que el que pretenen és exemplificar el que està ocorrent, i esperem que qui hagi de prendre les decisions, que al fi i al cap sempre estan per damunt de nosaltres, doncs obrin un poc els ulls i donen un pas per donar suport a la ciència, que tan important és. Moltes gràcies, com havia dit, Diego, per participar a Torn de Paraula. A tu, gràcies.